Bones a tots, amics de YouTube, sóc en Baxter500 i aquí us porto un altre vídeo d'aquells on em foto a parlar i m'enrotllo com una persiana i us explico la meva puta vida en Technicolor. Sé que a la majoria de persones els importa un testicle passat per aigua a la meva vida, cosa que trobo bastant comprensible, però el meu psicòleg m'ha dit que va bé per l'autoestima que de quan en quan tregui tota la merda que tinc dins a YouTube, així que ho faré. En aquest vídeo parlaré de tres coses, tals com, primer tema, The Community Cat, Baxter500 de Community Cat, aquesta bonica relació. Ai, Baxter, per què no fas més vídeos? Puges molt poc al teu canal i no tinc amb què masturbar-me per les nits. Tranquil, tot s'arreglarà. Segon tema, pels que estiguin començant amb el món de l'edició, el món de gravar i tal, doncs donaré uns consellets sobre el modus operandi, com fer-ho, i sobretot amb quins programes fer-ho, quins programes per gravar i quins programes per editar. I per últim, dels temes que parlaré seran els projectes pendents que tinc jo, Baxter500, sobretot Binding of Isaac i la guia del Killing Floor. Què va passar? Van desaparèixer, ningú mai més ha sabut res. Bueno, tot això quedarà clar en el vídeo d'avui i mentre aniré parlant aniré fotent unes rondes de Killing Floor maques de fondo perquè estigueu ben entretinguts i ben divertidets. Així que, nois, prou preàmbuls i som-hi! Vale, abans de parlar-vos del primer tema, m'agradaria introduir el joc que esteu veient de fons. És el Killing Floor. El Killing Floor és un FPS, First Person Shooter, on tens que anar resistint un seguit d'oleades d'una espècie de criatures zombis rares, bueno, no sé, unes criatures fruit de la ment de Sandro Rey tot enfarlopat. Va per classes el joc i jo m'he agafat per aquesta ronda la classe Berserker, que com veieu s'especialitza en armes cos a cos per fer molta popeta i fer trinxes i fer xixines. Molt bé, ara tornant al tema que ens preocupa, The Community Cat. Què és The Community Cat? The Community Cat és el canal en català comunitari de gamers més important de YouTube i jo en soc membre. Molt a dir-ho molt, això em fa sentir algú important, la realitat és ben diferent. Bé, doncs al ser membre jo de Community Cat tinc que aportar vídeos. I últimament tots els meus vídeos van a The Community Cat. Ara mateix amb la sèrie del Postal, que estic començant, que per ser és boníssima. I interrompo per el combazo que faig aquí. Mireu, i 2 decapitacions, i va, que en són 3 decapitacions. Aquest, ei tio, què passa aquí? 4 decapitacions, però 4 és un número lleig, així que és 5 decapitacions. I anava per la 6ena, però el tio tot tàcticament salta i se l'esquiu. Bueno, el que deia, doncs jo estic fent la meva aportació de Community Cat en forma de vídeos, i un vídeo que pujo de Community Cat és un vídeo que no pujo a la meva compte. Així que si voleu veure més material meu inèdit, aneu a la compte de The Community Cat. Per cert, trobareu moltíssimes coses allà, altres youtubers que són boníssims, doneu-li un like, i bàsicament això, que no sóc un vago. Bueno, sí que ho sóc, però no tant. Els seguidors del meu canal miraran amb una mescla de sorpresa, disgust i repulsió el fet de que abandonés algunes sèries que prometien bastant, com el Binding of Isaac i el Killing Floor. Bueno, parlant d'aquest últim, deixeu-me introduir la ronda. Estic jugant al mapa del Portal 2, el van posar quan van treure el Portal 2 i tothom estava amb tota l'IP. Ai, Portal 2! Ai, m'ejaculo! I estic jugant com a support. La classe support s'especialitza en escopetes, en portar molt equip a sobre i en poder soldar i dessoldar portes molt ràpid. Bueno, què va passar amb aquests projectes? Comencem pel... És que mireu quina gardela fot l'escopeta aquesta Blat l'Empalador, és una de les armes noves que han posat. La veritat, no m'ha decepcionat gens. Bueno, què va passar amb aquests projectes? Amb el Binding of Isaac, comencem. Al Binding of Isaac jo tenia un vídeo, un únic vídeo de 45 minuts amb tot el gameplay. El problema, el subtil i lleuger problema, és que el Fraps, amb el programa al qual vaig gravar, té la... Hòstia, que maco! Té la bonica costum de fer uns vídeos que pesen més que la gorda de ta mare en braços. I no pot ser. Eren 45 minuts de vídeo que ocupaven 180 gigas. 180 gigas, 45 minuts de vídeo, 180 gigas. Aneu assimilant aquestes dades. Tenia un disc dur única i exclusivament pel vídeo del Binding of Isaac. Com veieu, això és insostenible, bàsicament perquè el meu ordinador és que no, saps? Li deies, tu, obre aquest arxiu de 180 gigas i, no sé, obria la disquetera, treia un revòlver i es pagava un tiro a la targeta gràfica. No podia. Vaig tindre que borrar quan volia gravar més coses i va ser un projecte que es va perdre, malauradament, perquè era un run boníssim, però no es podia. Vale, estem al mateix mapa, mateixa classe, he avançat un parell de rondes i vaig aquest cop amb la AA12, la millor escopeta que el diner pot comprar, i ara mateix veureu perquè... Vale, què va passar? Mireu ara mateix el que dura aquest col·lega d'aquí davant, que en teoria és així com intimidant. Dius, hola, ¿qué hace? ¿Quiere plomo? Yo te doy.
I així acaba. Bueno, què va passar amb el Killing Floor? Amb el Killing Floor, com ja sabeu, vaig intentar fer una guia, vaig voler fer una guia muda, sense parlar, enfocant tot el treball en postpro i en direcció una mica de rodatge. Vaig cometre el grandíssim error de voler fer la segona part amb Garry's Mod. Amb Garry's Mod. Garry's Mod és l'eina més frustrant per fer pel·lis sobre la superfície del planeta Terra. Mireu, ara aquí ve l'exèrcit i dius, bueno, engego la Thermomix i ja està, ja no hi ha gent. Bueno, el que va passar amb això del Garry's Mod, vaig voler fer una pel·li sèrie amb Garry's Mod, em vaig embarcar en un projecte faraònic que no tenia cap ni peus, vaig estar-me una borrada d'hores gravant, retocant. Els que tingueu Garry's Mod sabreu el que és intentar fer alguna cosa sèrio amb el Garry's Mod, és impossible. Em va sortir una cosa bona, però crec que en un alarde, en un atac de ràbia infantil vaig agafar i ho vaig borrar tot. I bàsicament no hi haurà sèrie perquè vaig voler fer un projecte faraònic que se'm va escapar completament de les mans i no tenia cap tipus de sentit continuar-ho. I arribem ja a la recta final d'aquest vídeo. Aquesta secció va dedicada per tots vosaltres que estigueu començant o vulgueu començar al món dels gameplays i estigueu una mica perduts, una mica descol·locats com un llibre a Gandia Shore. Jo us explicaré aquí 4 detallets, 4 programes per editar i gravar perquè comenceu amb bon peu. Però abans, què estem veient? Estem veient com un servidor ho peta el multiplayer amb metge, de classe mèdic que cura, amb la que segurament és la meva arma preferida en quant a estètica del joc, la M7A3, per aquest toc futurista que té, la mirilla hologràfica, el detall de les bales al carregador aquí en dígits. També pot disparar dardos curatius i sonorament m'agrada molt el so de com dispara, la cosa que ara amb música i jo parlant no sentirà res. Vale, programes de gravació, què tenim? Tenim un ampli ventall a internet. El més conegut segurament serà el Fraps, el que tothom tindrà, el més senzill de fer servir, el més pràctic, encara que jo continuo fent-lo servir. Però a la meva vista té dos grans problemes, dos grans inconvenients que poden fer que et busquis la vida per una altra banda. Primer de tot, com entro a casa aquí, rebento a tot Déu que em trobo, en teoria sóc el metge, és el que cura, sóc tan guai que em trec un logro aquí del Killing Floor, by the fucking face, perquè sóc el puto amo. Vale, primer problema del Killing Floor. Com deia el Binding of Isaac, la immensa quantitat d'espai que ocupen els seus vídeos. O sigui, senyors del Fraps, els humans normals i corrents, els mortals, no tenim un magatzem de l'Ikea enxufat al PC per guardar tots els vostres vídeos. Canvieu-ho, sisplau. I el segon defecte que té és que és molt intensiu en quant a CPU. Es nota molt quan comences a gravar, boom, la caiguda de FPS que sofreixes als jocs. Però bueno, tens altres opcions a internet, com el Dxtory, s'escriu DXtory, i el Camtasia, que són programes una mica més complicats en quan tenen més opcions de customització, però si saps el que toques pots remenar-t'ho millor. De l'estil, pots canviar-te quin format de sortida dels vídeos, la qualitat de sortida dels vídeos. Què més? Ah, sí, inclús al Camtasia pots escollir una secció, pots marcar un requadre de gravació per no gravar full screen. Però bueno, aquestes són les opcions. Com la majoria de totes les coses, hi ha dues versions, la versió free o la versió Jack Sparrow. Jo ho deixo aquí. Molt bé, hem passat unes quantes rondes ràpid, com havia fet abans. Ara aquest cop vaig a Berserker, que és una classe que s'especialitza en les armes cos a cos, en la lluita a melee. I com a metralleta porto una Snake Medic Gun, que me la vaig pillar de mèdic, bueno, una metralleta amb un nom impronunciable, tot Nazi Führer, llinatge de Hitlers, que escup bales a un ritme que espanta. En fi, Baxter, ja tinc el vídeo que vaig gravar amb els programes que em vas dir, però ara no sé què fer, podria trinxar-lo i esnifar-me'l, no? És una opció, com l'edito? Vale, programes d'edició que pots fer servir. Abans de començar faré una petita puntualització de cara al col·loqui que us faré. El Windows Movie Maker no és un programa d'edició. Te l'intenten vendre com un programa d'edició, però no és un programa d'edició. És una aberració. És un error de la natura. És la prova visible i tangent de que l'ésser humà és terrible quan s'ho proposa. Concretament Windows. És terrible fer programes d'utilitat. No el feu servir, sisplau. El Windows Movie Maker només té justificació fer-lo servir persones de 40, entre els 40 i 60 anys que estan una mica perdudes en el món de la tecnologia i els agradaria fer un vídeo collage de les seves vacances a Mallorca amb les fotos de tots els cosinets. Llavors, sí, per fer gameplays, vídeos de YouTube, no, perquè és cacota. Vale, què puc fer servir en comptes del Windows Movie Maker? Ja esteu tancant-lo tots. En el següent pas, en l'escala de complexitat, que podríem dir en el Windows Movie Maker sent el menys infinit, el següent pas que tindríem seria el Sony Vegas, que és un programa ja més sèrio,
però dintre dels serios és el més senzill. Què vol dir això? Vol dir que té una interfàs molt senzilla de fer servir, molt intuitiu, el control tot, aprens a fer el més bàsic en un momentet, en 1 o 2 dies d'edició ja saps fer vídeos bé, bueno, bé, regulars, entienda-se que no facin sangrar els ulls, però per compensar no dona tantes opcions com programes més professionals d'edició. I el Sony Vegas és el que estava fent servir fins ara, és el que estava tota l'edició Baxter 500 i tot era tot Sony Vegas, perquè veieu una mica el que es pogués fer. Ara la cosa que he canviat de programa. A quin programa he canviat? El següent del qual parlaré, Adobe Premiere Pro. És la puta hòstia. I aquest és el primer vídeo que faig i m'ha convençut, m'encanta. És també més professional, més complex. Si no saps com va el món de l'edició estaràs una mica perdut. Jo t'aviso ja, per això millor agafar rodatge amb un altre programa que no sigui el Windows Movie Maker. Però a mi m'agrada molt l'Adobe Premiere Pro perquè, a part de que l'entorn de treball me'l conec molt bé, estic també treballant amb After Effects, Adobe After Effects, i els programes d'Adobe entre si es comuniquen de putíssima mare, cosa que va perfecte, va genial. Vale, i per últim tenim el Final Cut, això pels usuaris de Mac, el Final Cut. Jo, la veritat, no puc parlar. Per què no puc parlar? Perquè no soc maquero. No soc maquero i no tinc ni la més flower idea de com funciona el Final Cut. Sí, he vist gent editant en Final Cut, però clar, no puc formar-me una opinió mirant per sobre l'espatlla com un company edita. Pues no. Sé que ofereix moltes opcions, també es fa servir professionalment el Final Cut, o sigui, no és moco de pavo, però la veritat, no ho sé. Per el poc que he sentit, també té unes velocitats de render molt ràpides, i això, si a algú li interessa, s'hi posa l'antena. Va fent render a mesures que treballes i la veritat va bastant bé. Però bueno, jo em quedo de moment amb el Premiere Pro. Vale, nois, doncs fins aquí aquest vídeo. Ja sabeu, perdoneu si us he donat una mica la brasa, però ja sabeu, de quan en quan m'agrada així enrotllar-me com la puta persiana, com el complexe de persiana que tinc. Així que, nois, ja sabeu, aquí al canal trobareu més merda interessant, si no a The Community Cat, on estic fent una sèrie d'aposta que està finíssima. Així que, nois, moltes gràcies per mirar el vídeo, espero que aquests petits consells us ajudin en el món de YouTube, i molta sort amb el vostre projecte. Apa, adeu!